Els sistemes per protegir els fruiters de vegevades han tornat a funcionar aquesta matinada als pobles que envolten la ciutat de Lleida. Les temperatures s'han situat entre 1,5 graus i 5 graus sota zero segons les zones, cosa que posava en perill els arbres florits. Hem estat per la nit controlant la temperatura perquè hem vist que si es parava el vent podia fer força mal i quan ha baixat la temperatura per sota d'1 grau sota zero, doncs hem engegat el rec, que és per evitar que la flor baixi per sota de 0 graus i es geli el fruit. Els sistemes de rec per aspersió fan una capa de gel sobre la flor que la protegeix de les temperatures sota zero. Un altre sistema per lluitar contra vegevades són els pots de gasoli. Els pagesos els encenen durant la nit per fer pujar la temperatura a les finques. A primera hora del matí, quan ja s'han superat els 0 graus, els agricultors els apaguen. Aquest sistema fa molt fum, cosa que fa que el cel s'enfosqueixi. D'altra banda, el Departament d'Agricultura ha valorat les pèrdues de vegevades dels dies 27 i 28 de febrer en 3.200 milions de pessetes només en el sector de l'Ametlla. El fred va afectar 20.200 hectàrees d'ametller al Segrià, les Garrigues, la Noguera, el Pallars Jussà i la Segarra. Agricultura calcula que es perdrà el 60% de la collita. Pel que fa als fruiters, les pèrdues van ser de 150 milions en plantacions de cirerers, pruneres i presseguers.